Tenim obres, Freaky Parks! I és que PortAventura acaba d'anunciar que farà un retrack parcial de Dragon Khan. Però què significa un retrack? Un retrack és canviar les vies antigues per unes de noves. En aquest cas, al ser un retrack parcial, significa que canviaran el loop vertical i el Cobra Roll. Això es durà a terme a partir del 7 de gener, quan el parc tanca per tasques de manteniment. Em sembla un bon moviment per part de PortAventura, ja que la muntanya russa començava a patir els efectes de l'edat i així manté un emblema del parc, del país i també del món de les muntanyes russes, ja que Dragon Khan va ser la primera muntanya russa en tenir 8 inversions del món. Ara bé, fer un retrack parcial no sé si és exactament la millor opció. Primer de tot, perquè canviar-la a pedaços no sé quins efectes tindrà entre la unió d'aquests. Ara mateix no conec cap cas que s'hagi fet un retrack parcial d'una muntanya russa d'acer. Els casos que conec com Hulk o Nemesis Reborn s'ha fet un retrack total de la muntanya russa. I després, espero que amb el retrack del Vertical Loop incloguin la recepció del primer drop, ja que era una de les zones més afectades. Deixa'm als comentaris què t'ha semblat aquesta notícia i fes m'agrada si vols que em faci més seguiment.